Llengua estrangera exigit. La crònica cultural avui la comencem a la presó. El Liceu ha traslladat l'òpera del teatre a Quatre Camins, una experiència estimulant que, si no fos així, per als reclusos seria impossible. Hem entrat a la presó per veure els beneficis que pot causar un recital d'òpera. Darrere dels barrots també hi ha d'haver cultura. Els poders públics estan obligats a garantir aquest dret universal, però les complicitats amb l'exterior són essencials perquè, per exemple, un matí d'estiu, una soprano i un tenor cantin a la presó de Quatre Camins. Y muchos igual han escuchado mucha música, otros igual no tanta. De hecho, en la cárcel de Brians 2 había dos que habían sido abonados al Liceo. Para nosotros es una ocasión muy bonita. El Liceo està desplegant més que mai el seu compromís per democratitzar l'òpera. I per primer cop l'està portant a les persones que estan recloses. Les que voluntàriament han volgut compartir la seva experiència davant la càmera no tenen dubtes. Un recital com el d'avui és absolutament necessari. Muy importante que sigan fomentando cosas como esa, como también que vengan personas a jugar cualquier deporte y voluntarios que vengan, porque ahí se dan cuenta la clase de personas que somos. He pasado por el Teatro Liceo y nunca he entrado, y pues la verdad, muy bien, una experiencia muy buena porque te ayuda a aprender cosas nuevas, a sentir una emoción que nunca había sentido, que me he puesto la piel de gallina cuando la hacía. Oh. Corazones como los de nosotros, hablo en el caso mío, que ya está acorazado por tanto golpe, entonces es fuerte. Que lleguen a moverlo, no a quebrar la coraza, obviamente, porque siempre va a tener uno esa coraza que se ha formado acá, pero pudo moverlo, y si lo movió, está vivo, y si estoy vivo, pues tengo esperanza. I encara que per raons de seguretat no podem enregistrar les cares de les persones que aplaudeixen, en realitat és innecessari perquè són exactament les mateixes de tothom que tingui la sort de rebre el magnífic poder de la música. Gemma Ruiz, TV3, Presó de Quatre Camins. I més música. Clàunia, el festival que organitza Charango, arrenca avui a Camprodon i continuarà a Sant Joan de les Abadesses durant tot el cap de setmana. En caps de cartell com Manel, La Pegatina o...